Bona per evitar malalties cardiovasculars. Disminueix el risc d'atacs de cor. En les dones pot retardar l'aparició dels símptomes de la menopausa pel seu contingut en silici i fitoestrògens i millora la salut dels ossos, prevé l'osteoporosi. Ja, però tot això que estan dient que són tants beneficis ho anul·la l'alcohol directament, no? A no ser que et prenguis la cervesa sense alcohol. Protegeix davant de malalties com Alzheimer i altres malalties cognitives. Sí, sí, tot això la cervesa segur que ho fa, però l'alcohol segur que va malament contra l'Alzheimer. És que jo no sé qui fa aquesta mena de reportatges. Allarga la vida amb els seus antioxidants, evitant l'envelliment de les cèl·lules. Recuperació per esportistes, favoreix la hidratació, fa que la seva recuperació sigui més ràpida. Un got de cervesa després d'una bona sessió de running té molts beneficis físics i psicològics. I la cervesa sense alcohol.